Benvinguts a la tradicional subhasta d'objectes del curs 2012-2013 al Lies l'Estació, a benefici del viatge de fi de curs. Primer lot, una fabulosa tarta realitzada per la guanyadora del concurs de pastissos durant 3 anys consecutius. Preu d'eixida, 50 euros. 100 euros, Antonio. Algú dona 200? 200 a la d'una? 200 a la de dos? 200, adjudicat. Les tartes d'aquesta cuinera són irresistibles. Mai em perdonaria no haver-me menjat aquesta tarta. Seguim endavant. Jaqueta emprada a l'adaptació teatral de l'inspector Gadget al Palau Reina Sofia de València. Preu d'eixida, 1.000 euros. 1.500. 5.000. 5.000? 5.000? Per una gabardina d'imitació a Versalles? De Versace, 7.500. Lot número 3, cap d'estudis quasi estimat. I comencem la subhasta en 6.000 euros. 12.000. Ja és hora que tingui una professora de física i química personal. Algú dona més? 3 milions. Els exàmens estan molt a prop i desitja treure la màxima nota. Ole, ole i ole. Altra volta? No vos vaig dir que estaven prohibides les subhastes clandestines? Anem, que tenim una reunió